Banyoles tornarà a obrir un any més la Supercup Massi i la Copa Catalana Internacional Viking Point, acollint la primera prova del certamen, que tindrà lloc el cap de setmana del 22 i 23 de febrer del 2020. La cita ja comença a escalfar motors i, un cop obertes les inscripcions aquest mateix mes de novembre, ja s'han confirmat els primers bikers que hi participaran. Es tracta de les estrelles mundials Emily Batty i Yolanda Neff, del Trek Factory Racing, que no es voldran perdre la ja històrica prova que, per 19è any consecutiu, donarà el millor espectacle biker al voltant de l'estany de Banyoles. 2020 és any olímpic i això marcarà el desenvolupament de la temporada des del seu inici. Banyoles és la primera gran cita de l'any, amb molts punts i molt prestigi en joc, ja que manté la categoria UCI Horse Category. De fet, és l'única prova de cross-country d'aquesta categoria a Espanya i de les poques existents a Europa. Després de l'aturada hivernal, és el punt on els grans del panorama internacional se citen per mesurar les seves forces, i aquest any més, ja que tots juguen la seva participació en els Jocs Olímpics de Tòquio del pròxim juliol. El circuit seguirà fidel al seu estil, ràpid i revirat, propiciant emocionants curses en grup que posen encara més emoció al desenllaç de les mateixes. I és que l'ambient que es viu a Banyoles és digne de la Copa del Món, sent una de les competicions de XCO que més públic atreu a tot el continent europeu. A més, per segon any, formarà part de les UCI Junior Series, on s'enfronten les grans promeses del món ciclista. A la present edició de la Supercup Massi, una de les grans novetats és el nombre de curses, per la qual cosa s'ha configurat un nou horari que reparteix les curses durant els dos dies de la prova. Infantils, cadets, fèmines i màsters 50 i 60 competiran dissabte i màsters 30 i 40, júniors, elit i sub-23 ho faran diumenge. En els propers dies aniran arribant més confirmacions de grans estrelles que formaran part de la graella de sortida.